Per una millor experiència, recorda, aquest canal es veu en vertical i millor amb auriculars. Hola, com anem? Parlem de sexe? Soc Lorena, de la C, i avui estem aquí per parlar de la identitat sexual. En realitat, què és la identitat sexual? La veritat és que no hi ha una descripció ajustada i perfecta del que és la identitat sexual, però a mi m'agrada la teoria de que la identitat sexual és tot allò que defineix la teva sexualitat. I aquí entren moltes coses, ara t'ho explico. L'identitat sexual es composa de 5 parts. L'identitat de gènere, l'expressió de gènere, l'orientació sexual, l'orientació relacional i l'estil sexual. És a dir, és tot allò que defineix els diferents àmbits de la teva sexualitat. L'identitat sexual és com t'identifiques en quant al gènere. No estic parlant de sexe. El sexe biològic és aquell que se't sol donar quan neixes, depenent de si tens penis o si tens vulva. Aleshores, com a sexe pots dir que ets home o dona, però la identitat de gènere és diferent. La identitat de gènere avui dia és molt variada. Pot ser dona, home, persona trans, persona queer, persona agènere, gènere fluid. Hi ha moltes varietats i d'això parlarem en un altre vídeo. Després, l'expressió de gènere és com tu expresses el teu gènere. És a dir, no fa falta que entris dintre dels els prototips socials de, per exemple, per ser una dona has de portar els cabells llargs, has de portar arracades. Jo estic fent... sembla que estigui jo entrenant el prototip, però és com tu t'expresses en la teva forma de parlar, de comunicar-te amb les altres persones, les teves expressions físiques, com mous les mans, com et vesteixes, si et maquilles, si no et maquilles, si portes tatuatges. És a dir, l'expressió de gènere és allò que t'identifica a tu com a tu. Després, l'orientació sexual, això és una cosa que ho sap més gent. L'orientació sexual és què t'agrada en quant a relacions romàntiques, sexuals o ambdues. És a dir, hi ha persones que són monosexuals. Dins de la monosexualitat entraria l'heterosexualitat i la homosexualitat, la bisexualitat, la pansexualitat, polisexualitat, sapiosexualitat i moltes més. Això no significa que l'orientació sexual no és estanca. És a dir, tu pots tindre una identitat sexual als 20, però potser als 30 ja no tens aquesta identitat que tenies abans, sinó que t'has renovat. Així que recorda que tu sempre pots canviar i no significa que t'hagis equivocat anteriorment. Simplement estàs canviant. L'ésser humà canvia molt al llarg de la seva vida, tant a gustos com a forma de ser. Després, l'orientació relacional, és a dir, es podria dividir en si ets monògam o no monògam, o monògama o no monògama. Però jo prefereixo dir o definir si ets una persona a qui li agrada més un tipus de relació o un altre. Però això no significa que no puguis tenir una relació diferent encara que no sigui la més adient o la que més t'agradi. Això significa, doncs, si vols parelles tancades, parelles poliamoroses però que siguin polifidels, o si prefereixes tenir relacions obertes. I per últim seria l'estil sexual, que l'estil sexual és molt, té subdivisions pròpies, però és més o menys, com a resum, com t'agrada a tu mantindre relacions sexuals. Això de l'estil sexual ho he tret del llibre Gay Sex de Gabriel J. Martín, que sempre ho dic que és d'ell perquè és la primera persona a qui ho he vist llegit. I la veritat és que me'n va agradar molt com ho té escrit i això parlarem en un altre vídeo, parlant de tot el que és l'estil sexual. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Recorda donar-li un like, compartir-lo i seguir-nos a les xarxes socials. Recorda activar les notificacions. Adeu!